una ciutat on fa una claríssima aposta durant tot l'any per l'esport, per el seu posicionament dins de la província, però també dins de tot l'estat, i en una clara aposta per l'esport, com dic, i pel turisme. Segur que per a la nostra província parlar d'esport i parlar de turisme indiscutiblement és parlar de la província de Castelló. No? Tenim perfectament les característiques per poder-ho fer possible. Tenim les muntanyes, tenim la mar, tenim les institucions que donen suport, com parlava abans, en l'Ajuntament de Vila-real, en la Diputació de Castelló, i tenim uns organitzadors d'esdeveniments seriosos, responsables, i que sap ben bé que quan treballes en ells van a donar bons resultats. No? Aleshores, crec que tenim unes boníssimes condicions, les millors condicions per tal de fer possible que el turisme i que l'esport vagin agarrats de la mà. No? I els nostres pobles. No? Aleshores, deixarem aquesta reflexió, on també parlarem, des del meu punt de vista, una de les coses més importants que ens ha d'assumir i que ens ha d'ocupar ara mateix, la sostenibilitat en l'esport. La sostenibilitat, però més que sostenibilitat, la compatibilitat, és a dir, el fer-ho compatible, el que en aquesta vida res és blanc o negre, sempre és buscar la paraula sostenibilitat i compatibilitat, no? Dins del món de l'esport. I buscar-los crec que no és el que toca en aquests moments. Crec que en aquests congressos, si n'hi ha algo que és important, és l'experiència. Què ha fet l'altre, no? I per què? Pues perquè al final la vida també avança gràcies a copiar i no tenim que tindre ningú complex a copiar. Tots partim de models, de patrons. Evidentment, n'hi ha que copiar, n'hi ha que buscar el model i el patró i afegir-li la innovació i el que necessites en un moment determinat, no? I els congressos, si algo tenen que estar enfocats, ha de ser això. És a dir, a que mos contem la nostra història cada un i que d'ahir podem obtindre...